Amagats entre quatre parets del carrer Roger de Belfort de Reus hi trobem campions de Catalunya. Coronats així en una modalitat esportiva tan desconeguda com són els darts, a Reus un grup d'amics van decidir crear el Club Baix Camp. Oficialment, el club és nascut i fundat el 16 de novembre de l'any 2015. I jugar ja fa més anys que juguem. O sigui, nosaltres portem jugant des dels anys 90. El que passa, eren lligues que estaven establertes aquí a Reus i Tarragona, i ara, doncs, bueno, els darts han anat decreixent una miqueta, però bueno, intentem tornar-los a pujar, i per tornar a pujar doncs, ens hem de moure. Per moure't doncs, tens que sortir a fora i tot. Participen en Opens internacionals per defugir de la monotonia d'una lliga on, de moment, en són els campions, la divisió d'honor. Han viatjat fins i tot a Las Vegas gràcies al seu hobby i tot, amb finançament propi. Actualment són l'únic club en competició de Reus i els seus objectius a curt termini són créixer sense deixar de ser, però, una família. Reptes a nivell esportiu, doncs intentar jugar el millor possible per intentar aconseguir les màximes fites. O sigui, de fet, ara aquí en el club, tenim l'actual parella, que són campions de Catalunya, que són el Dani i el Sergio, la Yolanda, que és subcampiona de Catalunya individual. I pues, aquí la qüestió és entrenar i fer-ho el millor possible. També hi ha moltes competicions que surten a l'estranger internacionalment, hi ha Opens que es fan a diferents països, sigui Bèlgica, Holanda, Anglaterra, Itàlia, França. Llavors, pues, bueno, els que podem, pues, fem el viatge, anem a competir fora, amb gent diferent, per intentar pujar el nivell. La seva seu es troba en un bar, el nou bar Reus Meson, un establiment que els hi ha adaptat les instal·lacions perquè puguin jugar amb els requisits que exigeix la competició professional, línia de tir, bona il·luminació i proteccions a les parets. Precisament, el fet de situar-se en un pub fa que la gent que desconeix l'esport no el valori o el jutgi, associant-lo fins i tot amb els vicis. Jo vaig als bars per jugar, sí. Enguany ara no ho sé, però abans sí que està mal vist. Perquè clar, ens donen la fama de si vas als bars, que si veus, que no sé què, que això no és un esport. Doncs no, jo sempre m'ho he tomat, m'ho he pres en sèrio. Perquè per mi és un esport i m'agrada. Si no, no portaria tants anys jugant, no sé si porto 14 o 15 anys jugant a darts. De cara al març, el club ja prepara un torneig puntuable que pretén acollir jugadors de tot Catalunya.